Com us dèiem, benvinguts en aquesta tercera sessió del mòdul 5 dedicat als espais propis. Avui ens ocuparem essencialment de tot allò que fa referència a la digitalització del punt de venda. Farem un repàs a tecnologies realistes. Jo he volgut parlar molt convençudament de tecnologies realistes, tot i que en alguns moments és fàcil que algunes persones puguem tenir la sensació de ciència-ficció, però totes i cadascuna de les tecnologies de les quals parlem en aquesta sessió, o tecnologies al voltant de les quals aprofundim en aquesta sessió, són aplicables i, de fet, s'estan aplicant ja a comerços de Barcelona. Aquesta sessió, a part d'estar amb mi, jo sóc Anna Serrano Coll, ara de seguida m'acabo de presentar, me n'oblidava d'apuntar-vos que també tenim amb nosaltres l'Olga Serra. Ella és una de les persones responsables del Consorci del Comerç, l'Artesania i la Moda de Catalunya i està aquí per resoldre totes aquelles qüestions vinculades a subvencions o qüestions d'informació general del Consorci que a mi se m'escapen perquè, evidentment, estic especialitzada en els continguts d'aquesta sessió i en la part de digitalització del comerç. Dit això, recordar-vos de nou que si teniu alguna pregunta podeu fer servir aquesta opció de preguntes i respostes que ofereix l'aplicatiu i miraré d'anar-la responent en viu perquè és molt més senzill, molt més directe, que no pas anar escrivint i anar repassant aquestes qüestions, no? I posant-les en comú amb tots perquè entenc que entre l'audiència hi ha persones que poden tenir inquietuds particulars que poden interessar també a altres persones que estan escoltant-nos en el dia d'avui. Quines qüestions abordarem avui? Doncs des de, com sempre, iniciarem amb la part aquesta de quines definicions i quines qüestions és necessàries de forma preliminar que tinguem ben presents. Després parlarem sobre estratègies de digitalització de la línia de l'aparador. A continuació, abordarem les qüestions de dinamització a través de dispositius digitals disposats a l'interior dels establiments. I en darrer terme, el que abordarem seran totes aquelles tecnologies vinculades a la gestió o a la millora d'operatives internes dels establiments. Veieu aquí en darrer terme un vídeo resum i és que avui m'he recolzat bastant en vídeos i animacions per tal de poder-vos fer arribar qüestions que potser hi ha algun punt en el qual són més complexes d'explicar verbalment o a través de fotografies. Em presento, sóc Anna Serrano Coll, sóc llicenciada en Periodisme per la Universitat Autònoma de Barcelona. A part de treballar a mitjans de comunicació, ara farà prop de 20 anys, vaig iniciar la meva experiència en el món de la comunicació corporativa i he estat a grans empreses en l'àmbit tant de la comunicació corporativa com del màrqueting digital. Avui en dia em dedico a la consultoria empresarial i també a la docència d'aquesta qüestió vinculada sempre al món de la comunicació corporativa, per tant, la comunicació pròpia dels negocis, o com sempre m'agrada dir a mi, com aconsegueixen els negocis fer arribar els seus missatges a la seva clientela i sobretot en base a les eines de digitalització que aquest món en el qual vivim avui en dia ens trobem. En sessions anteriors he fet molt d'èmfasi en la importància d'aquests dispositius i realment són molt importants aquests dispositius, però avui la realitat és que parlarem poc de telèfons mòbils i parlarem de tecnologies implantades en els punts de venda o d'altres dispositius que en l'àmbit de la digitalització dels negocis ens poden ajudar. Hem de tenir en compte que quan estem parlant de digitalització del punt de venda, estem parlant de l'aplicació de tecnologies que ens permeten complementar, modificar, substituir o impulsar la relació comercial que un establiment manté amb la clientela. No només amb la clientela, sinó també amb la clientela potencial, perquè totes aquestes tecnologies es poden aplicar en diferents punts. Per tant, quan estem parlant de digitalització del punt de venda, parlarem de digitalització de la línia de carrer, per tant, de l'aparador, després digitalització de l'interior
per tal d'organitzar l'establiment o bé impulsar la relació del comerç amb la clientela i, en darrer terme, de digitalització de les dinàmiques de gestió internes, que també existeixen diferents tecnologies que ens poden ajudar a impulsar tota aquesta vessant i sistematitzar-la d'una forma molt més àgil. Abans d'entrar directament a explicar tecnologies, necessito que ens quedin clar diferents conceptes sense els quals no hauria estat possible de cap de les maneres poder impulsar mecanismes de digitalització com avui en dia les entenem. I hi ha tres tecnologies que són molt importants. En primer lloc, les plataformes d'interactivitat personalitzada, o sigui, estem parlant d'aparells en els quals una persona o un usuari es relaciona amb un fons documental digitalitzat a través d'una plataforma, d'un aplicatiu, d'una pantalla interactiva. Per tant, estaríem parlant de telèfons, estaríem parlant de wearables, de dispositius que portem a sobre digitalitzats, però també estaríem parlant de pantalles que un negoci, pantalles interactives, que un negoci pot posar en el seu punt de venda. En segon lloc, la segona de les tecnologies que és important que tinguem en compte seria el que nosaltres anomenem la mineria de dades. Què significa la mineria de dades? No us espanteu, que és una qüestió molt senzilla i que ja veureu cada seguida que forma part del nostre dia a dia. La mineria de dades parteix de la idea de que avui en dia, a través dels diferents dispositius, tant dels wearables de geolocalització que tenen informació vinculada a la geolocalització, aquest seria un element de mineria de dades bàsica, de com ens movem, com ens desplacem, val? Però també n'hi ha molts d'altres, no? O sigui, la mineria de dades, de totes aquelles dades que nosaltres estem carregant en un núvol abstracte vinculat a la nostra activitat en les diferents plataformes. Estic parlant de tota aquella activitat que té, per exemple, Facebook, que té Instagram, que té Google de nosaltres. Perdoneu, m'he canviat de diapositiva. Quan estem parlant d'emmagatzematge de dades, més processament d'aquestes dades per tal de generar perfils o generar elements de marcació, desviacions, coses que ens poden cridar l'atenció, estem parlant de mineria de dades. Per tant, mineria fa referència a l'emmagatzematge i al processament. Oi que alguna vegada quan visiteu algun portal de viatges, segur que sempre poso exemples de viatges perquè va ser dels primers sectors que es va digitalitzar i en termes de digitalització el sector del turisme està molt avançat. Doncs, quan algun, oi que teniu la percepció, com es anava dient, que quan entreu a algun portal de viatges sempre us mostren publicitats, destins que poden ser del vostre interès. Oi que a vegades quan esteu navegant per una pàgina us apareixen informacions vinculades o publicitats vinculades a llocs webs que heu visitat i que us són significatius? Tot això està vinculat al món de la mineria de dades. Però és que encara hi ha una altra opció, que és la intel·ligència de negoci. He traduït intel·ligència de negoci, tot i que és una expressió que en català no fem pràcticament servir. Fem servir molt més expressions com en anglès, com és aquesta del business intelligence. Això segurament en algun moment ho heu pogut sentir. El business intelligence és com fem servir totes les dades que anem emmagatzemant per tant de donar-nos un avantatge competitiu i de poder crear aquests patrons que ens ajuden a dir: possiblement, si aquesta persona ha viatjat en aquests llocs, ha buscat establiments que són de perfil turisme de vacances familiars amb nens, li pot interessar aquest establiment que està ubicat a l'entorn d'on aquesta persona viu, val? Perquè li hem donat permís per accedir a la nostra ubicació, no? quan hem entrat. Doncs totes aquestes qüestions serien aquelles que estan vinculades al software aquest de Business Intelligence. Però no només això està orientat a la clientela, sinó que també pot estar orientat
a que els negocis en traiem profit. I quan entrem a la part de Business Intelligence i nosaltres fem la lectura de com està accedint, com estan accedint les persones en el nostre establiment, quins itineraris estan seguint en el nostre punt de venda, doncs tot això ens pot estar donant pistes sobre com disposar productes, a quins punts s'està aturant la gent. Ja veurem això amb tecnologies com són els comptapersones o els medidors, no? De quantes persones, quanta estona s'aturen les persones en el punt de venda. Imagineu-nos, ja en parlarem de seguida, d'una d'aquestes tecnologies. Nosaltres imaginem-nos que posem a l'aparador del nostre negoci una pantalla i al costat posem un medidor de pas bàsic, el mínim. Quan unim la informació de què s'està mostrant en aquesta pantalla en diferents moments del dia, amb quant de temps està més la gent aturada en el nostre negoci, aquí, tot i que ho podem fer de forma nosaltres quasi bé manual, tots els sistemes de business intel·ligents ens poden donar pistes de quins són els productes que en la línia de carrer atrauen més l'atenció. Per tant, recordem-ho, tenim plataformes d'interactivitat personalitzada, sistemes de mineria de dades i programes de business intel·ligent d'intel·ligència de negoci. Els punts 2 i 3 serien elements fundacionals quasi bé per a aquesta branca d'intel·ligència artificial vinculada en el negoci. Com us deia, fins ara ja hem entrat en definicions necessàries, hem entrat en totes aquelles qüestions que estan estrictament vinculades al que hi ha de fons, però m'agradarà molt, molt, molt en el dia d'avui parlar de tecnologies reals. I us vull cridar l'atenció perquè aquest vídeo que us mostraré ara parla estrictament de tecnologies sense implantació de maquinària, de hardware, de pantalles, de comptapersones. No en parla en cap moment, sinó que el que està fent és aplicar tecnologies reals que ja existeixen i que tots nosaltres tenim en els nostres dispositius mòbils o en els nostres wearables, i que ja serien aplicables. Deixeu-me que us cridi l'atenció sobre una qüestió d'aquest vídeo, i és que, si veieu aquí, és un vídeo fet l'any 2014. Per tant, fixeu-vos tot el temps que s'està investigant. I tot i que aquestes tecnologies aplicades i posades totes juntes en un vídeo ens poden semblar de ciència-ficció, són completament realistes. Us mostro aquest vídeo, d'acord? Jo aniria parlant al damunt d'aquest vídeo. Confirmeu-me que aneu sentint una música de fons, perquè jo aniré... Okay, Glass, start shopping. Feu-vos. Aquí la persona entra en el negoci i el que fa és carregar la informació, personalitza, i aleshores està carregant informació vinculada al seu núvol personal amb la llista de la compra. Okay, Glass. How do I know when avocados are ready? La llista de la compra carregada en alguna aplicació o en el WhatsApp, doncs aquí la carregada. I el que ha fet és... li ha marcat l'itinerari. Veureu que en diferents moments apareix aquest itinerari que ha de seguir per dins de l'establiment per continuar fent la compra. Aquí veieu aquesta senyal de l'itinerari per localitzar-lo. Okay, Glass. Pull chicken recipes from Pinterest. Aquí en aquest punt el protagonista del vídeo li demana que busqui receptes per pollastre a una xarxa social. O sigui, tot això que nosaltres fem manualment de a veure quines receptes puc anar buscant, aquí t'ho fan automàticament. I hi ha una qüestió que és molt interessant i és que carrega els ingredients després directament a la llista de la compra. Aquesta tecnologia, la que veiem ara, el que fa és estar buscant informació i categoritzant els productes en funció d'especificacions comunes que estan emmagatzemades. Aquí una típica trucada a distància, que les té... En aquest vídeo, hey guys, I'm just at the grocery store getting groceries and I need some help picking up the yogurt. Mark Glaces, us en recordeu? Okay, Glass, share my screen. No? La tecnologia del... Can you guys see my screen? Que ara estan
actualitzant per altres proveïdors. What kind of yogurt do you want? Doncs aquí, blueberry, strawberry, peach? Amb aquesta tecnologia. This one, Haley? I en aquest cas, una videoconferència a distància, o simula que està fent una videoconferència a distància. All right, sounds great. I'll be home very soon. Abans no us he comentat, és que aquí hi ha un punt de la pantalla que es va fent el compte, es van sumant els productes. Okay, class, check for coupons. I aquí una de les innovacions que també veurem al final i que ja s'està implantant en negocis que existen a Catalunya, redeem que coupons. És el pagament, okay, class, a través dels sistemes de tecnologia per proximitat, yeah. I tot això intermediat directament amb els sistemes del moneder electrònic. Val? Aquesta és una recreació que ja us dic, que es va fer l'any 2014, i aquí resumeixo una mica totes aquestes tecnologies que estàvem veient, que hem anat comentant i que tindríem en primer lloc el registre personalitzat, allò que en diríem el login, a través poden ser a través de dades biomètriques o a través de geolocalització o a través de beacons, que són uns dispositius que funcionen generalment per Bluetooth, i a través d'aquest registre nosaltres podem creuar la nostra experiència amb la informació que tenim dipositada en el núvol personal. En segon terme, tenim la part aquesta de geolocalització i mapeig de les superfícies i determinació de rutes comercials. En tercer lloc, hi havia l'accés a internet, en aquest cas ja hem vist que eren xarxes socials i tota la part de productes patrocinats, que en aquest cas ens veien tot de receptes patrocinades que apareixien en una xarxa social. En quart lloc, el reconeixement de les formes in situ. Aquesta tecnologia, per exemple, es pot fer servir i ja s'està fent servir a dia d'avui per a tot el que és la gestió d'estocs i el fet de reposar en un punt de venda d'aquells productes que manquen. I en aquest cas el que feia era vincular aquesta lectura del que estava veient, del reconeixement de la forma, amb informació emmagatzemada amb Big Data. En cinquè lloc veiem la part d'aquesta d'execució de programes als wearables, i en sisè lloc els sistemes de pagament per als moneders digitals. A mi em crida molt l'atenció d'aquest vídeo que, com us anava dient, que és un vídeo del 2014, que potser en aquell moment bona part d'aquestes tecnologies ens semblaven de ciència-ficció, però a dia d'avui tots els telèfons apliquen aquestes tecnologies sense cap mena de problema. De fet, hi ha moltes càmeres, no són telèfons pas d'última generació, que quan detecten que hi ha text a les fotografies que estàs captant, ja et fan el reconeixement i la transcripció del text. Són recursos que funcionen molt bé. Deixeu-me, doncs, que en aquest punt us ofereixi dues reflexions. Aquest vídeo que hem vist es fonamenta en software, es fonamenta en programari. En el punt de venda, almenys aparentment, no s'hi ha fet cap intervenció amb maquinària. Quan nosaltres a nivell de negoci prenem una decisió orientada a veure com hem de digitalitzar el nostre punt de venda, i tindrem aquesta doble opció, l'opció de hardware i l'opció de software, haurem de tenir en compte que amb el tema quan estem fent una inversió en hardware, o sigui, en maquinària, hem de fer la inversió en els dispositius, en les pantalles, en els mopis digitals, en tota la senyalètica que puguem establir en el nostre punt de venda, i després hi tindrem el cost afegit del software, del manteniment del programari. Perquè aquí hi ha una qüestió important. Tots aquests dispositius que mostren informació tenen associats programaris tant per analitzar com per aportar informació i poder actualitzar aquesta informació. No perdem de vista que al final qualsevol dispositiu digital, qualsevol pantalla digital ens pot funcionar com una web,
Nosaltres podem tenir allà informació fixa, sí, cap problema, però la tendència progressiva serà a tenir informació dinàmica, perdoneu, o informació que es va actualitzant. Disculpeu si en el dia d'avui tinc una miqueta de tos. És que com estem en plena epidèmia de virus respiratoris de la zona superior, de nas i gola, ningú se n'escapa i estic intentant fer aquesta classe i en algun moment pot ser que tossi o que em quedi amb una miqueta menys de veu. Aleshores, disculpeu, si us plau. Per tant, tornant a la qüestió, hi ha aquesta doble lectura d'inversió en hardware, que quan invertim en hardware també haurem d'invertir en programari, i inversió en software, que poden existir aplicacions que no requereixin d'aquest software, com acabem de veure a l'anterior vídeo. D'acord? Parlem de la digitalització de la línia d'aparador. Quan estem digitalitzant aquesta línia d'aparador, hem d'intentar que tota aquella intervenció que fem intenti perseguir tres objectius. Sabeu els que heu estat amb mi en sessions anteriors que tota inversió, tota estratègia que nosaltres plantegem, sempre fem la reflexió d'explicar que sempre ha d'anar de la mà de l'anàlisi dels objectius que estem perseguint. I en general parlem que, si ho hem de simplificar molt, en el món digital ens circumscriurem a tres objectius principals. L'objectiu de visibilitat, l'objectiu d'interacció i l'objectiu de conversió. Totes les tecnologies aplicades a la línia d'aparador han de perseguir essencialment un d'aquests tres objectius. L'objectiu de visibilitat és el que tradicionalment ja s'aplica a l'aparador. Per tant, el que perseguirem amb la implantació de tecnologies o d'instruments de digitalització, l'objectiu bàsic que perseguirem amb la implantació d'aquestes tecnologies a la línia d'aparador és d'atraure l'atenció, generar visibilitat del nostre negoci o millorar la visibilitat del nostre negoci o moderar la visibilitat del nostre negoci. Hem de tenir en compte, i això és molt important quan duem a terme qualsevol estratègia, tant digital com offline en el punt de venda, que hem de mantenir la coherència en la construcció dels nostres valors d'imatge, estic parlant. Per tant, quan nosaltres apliquem aquesta tecnologia, ha d'existir una correlació entre l'experiència que la clientela té amb el nostre negoci tradicionalment i totes aquestes experiències noves o ampliades que pot tenir amb la implantació de nous canals de comunicació digitals, i en aquest cas comunicació en el punt de venda. D'acord? En segon lloc, hi hauria un altre objectiu, que seria l'objectiu d'interacció, de generar un prediàleg amb la clientela, de generar comunicacions i visibilitat personalitzada, sobre això hi entrarem de seguida, i en darrer terme hi hauria una altra opció, que seria generar una conversió, sigui la subscripció d'una oferta, un cupó, generar una trucada, totes aquestes opcions. Parlem de digitalització de la línia de l'aparador i segurament molts de vosaltres, el que estareu pensant és en la ubicació de pantalles, però molt volgudament en aquesta presentació nosaltres no ens hem circumscrit a pantalles, sinó que ho hem intentat extrapolar a tecnologies que puguin ser aplicables a qualsevol punt. Per tant, també parlarem de quines opcions de digitalització podem tenir amb els QRs, que segur, totes i tots vosaltres els heu fet servir en alguna ocasió. No hem de renunciar a les opcions que aquesta tecnologia, que sí, que ja està completament implantada, en part gràcies a tot l'aldarull que ens va suposar comercialment la Covid-19,
doncs, aquesta tecnologia, emprar-la en benefici i fer una lectura de més enllà. Què més ens pot oferir un QR més enllà de la lectura d'una carta de, o de la lectura d'un menú d'un restaurant? Els QRs, com ja ens hem ocupat, ja ens hem acostumat a utilitzar-los, ens poden oferir moltes més coses. Per tant, recordeu els objectius essencials, cridar l'atenció, un objectiu de visibilitat, en segon lloc, iniciar una conversa de les estratègies conversacionals i, en tercer lloc, intentar avançar en el funnel de conversió, en l'embut de conversió i fer que estiguem, quan traspassa la línia de porta, més a prop de tancar una venda. Recordeu, important que la tecnologia no ens faci perdre tot el punt de genuí que té el comerç de proximitat. Intentant pensar el com jo us suggeriria a totes i a tots vosaltres plantejar una estratègia de digitalització de la línia d'aparador, intentaria en primer lloc veure quina necessitat podem ampliar, complementar, millorar a través de la digitalització. Es tracta, per exemple, de poder oferir en un aparador de petites dimensions tota una visió molt més àmplia de tota la gamma de productes que podem tenir en el nostre punt de venda. Es tracta, per exemple, de generar un reclam comercial a través d'una promoció o d'una oferta per millorar la taxa d'entrada dins del nostre punt de venda. Fixeu-nos quina necessitat podem estar cobrint. En funció de la necessitat que nosaltres volem estar cobrint, generarem aquest estímul, pensarem com és l'estímul, com hem de cristal·litzar això, com ha de ser el missatge perquè ens ajudi d'una forma contundent i clara a assolir el nostre objectiu. I en darrer terme, amb aquestes dues fases predigitals ben pensades, passarem a la digitalització del canal. Quan nosaltres parlem de digitalització, moltes vegades tendim a pensar en gran i no ha de ser així. Perquè, per exemple, també, com en la darrera sessió em vareu demanar que intentéssim veure si nosaltres d'alguna manera podem traslladar tota aquesta experiència del fet digital a la part de fires, nosaltres podem fer-nos ressò de elements de reclam a través de petita pantalla que nosaltres podem tenir també en el nostre punt de venda. No tenen per què ser pantalles interactives, que sí que podrien ser-ho, però a través d'aquesta pantalla, a través d'aquests dispositius, nosaltres podem donar un recolzament a l'acció comercial, presencial i personal que nosaltres fem en aquest punt. Per tant, la meva recomanació és primer pensar en quina necessitat podem millorar, quina necessitat podem cobrir que nosaltres no estiguem executant en el moment actual. Després generar el missatge i veure com tot això ho podem cristal·litzar amb una tecnologia que sigui raonable per al nostre negoci i, en darrer terme, aplicar aquesta tecnologia. La tecnologia per la tecnologia no és la solució a les necessitats que poden tenir els comerços. Això ho hem de tenir en compte. Quan parlem de la part de cartelleria digital, com sempre, tot això i com sempre en el món digital, tot és escalable. Ui, disculpeu-me que ens hem avançat aquí. Tot és escalable i podem passar sempre de nivells. Nosaltres podem tenir el web més senzill a través de un web llençol que no s'actualitza o podem tenir el web més complicat amb mecanismes que personalitzen els continguts en funció de qui ens està visitant. En el món de la cartelleria digital passa exactament el mateix. Podem tenir informació estàtica vinculada a informació sobre el negoci o sobre campanyes, com us estava dient fa un segon, informació instrumental sobre els nostres horaris d'obertura, informació comercial sobre promocions que nosaltres podem haver encetat, o també fins i tot podem tenir interfícies interactives en les quals
aboquem al nostre catàleg i tinguem allà la futura informació ampliada sobre com fer servir o com s'aplica una tècnica, com queda, per exemple, una joia que nosaltres podem tenir al damunt de diferents colors de roba, com queda tot això, no? O com o mostrar com s'apliquen o com quedarien bé o com conjunten bé uns complements en determinat tipus d'indumentària. Nosaltres podríem tenir aquestes recreacions de forma estàtica amb un cartell digital que ens ajuda i ens aplana o fa que la possible clientela s'acabi de convèncer d'un producte que està exposat en allà, no? Tot això ho podem anar aplicant a l'exterior, o sigui, a la línia de carrer del nostre negoci. En segon lloc, quan estem parlant de cartelleria digital, estem parlant també de suports dinàmics. Aquestes són tecnologies que, encara que ens puguin semblar de ciència-ficció, diversos negocis de Barcelona, que jo sàpiga, ja les estan aplicant. No es tracta de negocis de grans cadenes comercials, sinó de negocis de proximitat que són únics, que no funcionen amb cadena comercial. Us explico aquesta tecnologia. Hi ha moltes pantalles digitals, hi ha molts displays digitals que acompanyen la línia de pantalla d'una petita càmera. I a través d'aquesta petita càmera el que s'interpreten són els paràmetres biomètrics de les persones que passen per davant o que s'aturen davant d'aquest negoci. A través d'aquests sensors biomètrics hi ha un banc de dades, recordeu que us estava parlant les bases d'informació del Business Intelligence al principi, doncs en funció del segment de la clientela al qual pertany aquella persona que presumiblement està davant de l'aparador, es mostrarà un tipus de producte o un altre. Pensem en el cas d'una perruqueria. Imagineu-vos una perruqueria, jo m'aturo davant de l'aparador i ara tinc el cabell curt, fa no me se'l portava molt llarg. Doncs en funció del tipus de cabell em pot estar mostrant productes per cabell curt, productes per cabell arrissat o productes per cabell llarg i allisat. Aleshores, fixeu-vos en totes les opcions que nosaltres tenim aquí a través d'una segmentació molt senzilla i a través de dades biomètriques. Us mostro, mireu aquí, els sistemes de reconeixement facial que existeixen i que cada dia estan més a prop de totes les butxaques. Generalment, en el món digital, ens trobem amb una circumstància prou curiosa i significativa. I és que totes aquelles tecnologies que al principi són de difícil implantació, a poc a poc es van abaratint i acaben sent tecnologies massives. Això ha passat en pràcticament tot. L'exemple més clar són les pàgines web, que avui en dia fins i tot podem tenir pàgines web gratuïtes o semigratuïtes. El mateix passarà amb totes aquestes tecnologies que avui en dia semblen, ens poden semblar de ciència-ficció. Fixeu-vos aquí com es determinen 7 paràmetres diferents i aleshores en funció d'aquests paràmetres diferents es poden analitzar diferents comportaments, es poden analitzar diferents vectors. D'acord? Doncs imagineu-vos si estan llegint sentiments, perquè estan llegint percepcions de sentiments amb aquestes càmeres, imagineu-vos senzillament un tall de cabell o com de llarg portem ara la nostra melena. Totes aquestes tecnologies, nosaltres les acostumem tècnicament, s'anomenen Digital Signae. Són aquest conjunt de solucions que ens permeten generar continguts optimitzats a partir de creuar dades demogràfiques, segment i aquests continguts dinàmics. Us mostro, ara, a veure un segon de res, que haig de canviar la pantalla que estava compartint. Are setting up new and exciting digital technologies in their stores to promote their products and create
an exciting customer experience. Fixeu-vos que en tot moment estem parlant de millorar l'experiència dels usuaris. Aquesta és una experiència desenvolupada l'any 2018 per Samsung, i els dos el que van fer aquí és el resum de totes les tecnologies de Video Wall, de mur digital que tenien disponibles. A part de substituir la línia d'aparador per tot això, per aquestes pantalles digitals, el que aquí estaven mostrant eren elements d'interacció amb els quals una persona podia interactuar amb publicitats. I fins i tot aquí veure, per exemple, aquí tenim, per exemple, una demostració interactiva en el moment que algú agafa un d'uns arrobes un producte, miren les especificacions en aquesta pantalla. O aquí, per exemple, tenim un mirall digital. Una de les coses divertides que hi ha en aquest mirall digital, perquè hi ha un punt de retard de 3 segons i d'aquesta manera podem veure com ens queda un producte a l'escena. Moreover, we also create digital content in the Delight Shop across from the store. Customers in the Delight Shop can take photos which are then displayed in real time on the video wall outside of the people store. Tota la part de catàleg i evidentment aquí també interactuaven les informacions vinculades al QR per portar-te al teu telèfon mòbil o fins i tot de pagament d'aquests productes. Segur com a través de les pantalles digitals es fa una experiència amb al final de la intervenció. Podreu recuperar aquest vídeo des dels apunts que tindreu disponibles, però si us sembla, tornem de nou a la presentació i continuem. Totes aquestes tecnologies s'anomenen genèricament Digital Signage, d'acord? I sota aquest apèndix, sota aquest epígraf, podreu trobar molts més vídeos i informació molt, molt diversa. Continuem, si us sembla. Com funcionen les més avançades i cap a on pensem que aniran totes aquestes tecnologies? Poden anar, com ja us he dit, vinculades a la part de reconeixement facial o reconeixement biomètric, però també tendiran, pensem, a acabar vinculades als dispositius digitals, siguin telèfons mòbils amb una app o fins i tot els dispositius aquests dels wearables tipus smart glasses. Avui en dia, tot això ja és possible sempre i quan en el nostre telèfon tinguem descarregada una aplicació determinada. Molts negocis, molts grans negocis, i moltes iniciatives també en l'àmbit turístic, vinculen la part d'aquesta de geolocalització o d'informació vinculada al context de proximitat als e-beacons, a petits dispositius que funcionen per Bluetooth que envien informació als telèfons. La tendència final és que en el moment que passem per davant d'una d'aquestes pantalles, nosaltres puguem interactuar amb el nostre fons, amb la base de dades del negoci vinculat al nostre usuari. I en funció del perfil del client ens podrà estar donant informació concreta sobre aquells productes preferits nostres i l'estoc disponible, les ofertes que tinguem disponibles i totes aquestes qüestions. Com us deia, hi hauria la part de pantalla més complicada, que és aquesta que ara hem repassat en darrer terme, però totes i tots nosaltres podem establir en el nostre negoci sistemes molt més senzills. I moltes vegades ens passa per alt l'opció de fer servir els QRs en els aparadors o QRs en l'exposició de productes que podem tenir a les fires. Quines informacions podem oferir a través d'un QR? Doncs informació específica sobre un producte, ens poden oferir dades estructurades o dades pròpies
horaris del nostre negoci, categories de productes o catàlegs de productes que tenim, o fins i tot impulsar una, el que nosaltres anomenaríem una retroacció. Per tant, oferir codis, oferir cupons, oferir tot aquest tipus d'informació vinculada més a l'acció comercial que ja estàvem comentant. A part de tot això, a través d'un QR podríem col·locar un enllaç i oferir informació audiovisual complementària. Quines són aquestes informacions complementàries? Doncs imagineu-vos una galeria d'imatges o de vídeos, una B-card, que serien aquestes fitxes per emmagatzemar-te fàcilment un contacte en el teu telèfon, al qual hi hagi un mail, un telèfon fix, un telèfon de WhatsApp. D'aquesta manera també agilitzes la comunicació amb la clientela o fins i tot entrar en contacte amb la comunitat de la botiga a través de la demostració de a quines xarxes socials estem presents, de les nostres publicacions, d'esdeveniment o fins i tot, com us deia, aquests cupons de descompte que poden aparèixer o poden facilitar-te la descàrrega d'un PDF que després pots mostrar a caixa de tal manera que seguiries les conversions. Quan estem parlant de tecnologies a l'interior, un segon, perdoneu. Quan estem parlant de tecnologies de dinamització de l'interior de les botigues, estem parlant indiscutiblement de nou de sistemes de cartelleria digital i de nou de QRs. Tot el que nosaltres hem comentat relatiu a la línia de l'aparador, també ho podem aplicar a l'interior, però podem oferir informació ampliada ja orientada a la conversió. Recordeu que al principi estàvem parlant sobre els diferents objectius que nosaltres podem assolir, objectius de visibilitat, objectius d'interacció, objectius de conversió. Doncs en el moment que estem a l'interior de l'establiment, tots aquests sistemes de cartelleria digital s'haurien d'orientar a intentar que els processos de conversió avancessin d'una forma més dinàmica, més orientada. Què és el que podem tramitar o què és el que podem implantar? Són sistemes per tramitar comandes, sistemes per personalitzar productes complexes, per exemple, estic pensant en botigues de mobles, o fins i tot aquella opció que ja us he comentat que es veia al vídeo, que a mi m'agradava tant, que era això del generar miralls interactius, de la manera que hi ha una petita càmera que parlo de les tecnologies per aplicar als emprovadors de les botigues de roba, que hi ha una petita càmera i hi ha una pantalla de reproducció en la qual hi ha un decalatge de 3 segons i aleshores tu et mostres, tu t'estàs enregistrant, et gires i pots veure sense cap mena de problema què és el que ha passat fa 3 segons i, per tant, podries estar testejant com et queda una jaqueta per l'esquena o una motxilla carregada a l'esquena. Són tecnologies de fàcil aplicació que, amb cartelleria digital aplicada a l'interior, penso que seran de les primeres que arribaran a molts establiments. Què més podem estar oferint? Podem estar mostrant usos reals, podem estar mostrant instruccions de l'ús d'un producte o fent exhibicions d'un producte en viu, que és una de les primeres aplicacions que van existir per les pantalles aplicades en el punt de venda. De nou, aquí tenim un repte per la part aquesta de nodriment de continguts. I si nosaltres posem maquinària, si nosaltres posem hardware i, per tant, pantalles digitals, hem de tenir en compte que no només és implantar una pantalla digital, sinó que, evidentment, també hi ha la complexitat aquí de generar sistemes de nodriment de continguts. Les tendències, en general, en tot aquest tipus de tecnologies, és que en el futur s'abaixin els costos del hardware
de la maquinària a instal·lar, o es facin promocions, o es facin prorratejos, intentant anar a buscar quotes de manteniment de continguts amb manteniment de la maquinària. Per tant, la tendència futura amb aquest tipus de dispositius, de les cartelleries digitals d'interior, és que es vagin reduint més ràpid els costos d'instal·lació dels dispositius i que es vagin mantenint o incrementant els costos de manteniment. Aquesta és una de les claus del negoci d'aquest tipus de les empreses que es dediquen a aquest tipus de sistemes. També vinculat a la cartelleria digital, hi ha la possibilitat d'intentar oferir informació quasi personalitzada a través de sistemes de chatbot. Sé que en general les persones són... Perdoneu que avui no sé què passa amb la... Aquí estem, eh? No sé què... En general les persones són molt reticents amb els sistemes de chatbot, però quan estem buscant una informació en concret, l'experiència cada vegada es va millorant. Aquests sistemes de chatbot es fonamenten en els principis del màrqueting conversacional, que és una tècnica que el que cerca és reproduir en un entorn digital una conversa el més semblant possible a la que mantindríem, per exemple, amb un venedor al qual li podem estar preguntant informació. Tots aquests dispositius de màrqueting conversacional no busquen purament substituir el venedor. Al contrari, el que persegueixen és que el venedor estigui aportant aquest plus d'experiència personal, experiència persona a persona, més convertida en una experiència molt professionalitzada, perquè la cerca d'informació les persones tendim a fer-la abans de comprar un producte o mentre l'estem comprant. Què estarien perseguint en el punt de venda la instal·lació de sistemes de chatbot a través de cartelleria digital? Estarien mirant de fer un pas intermig entre el moment en el qual nosaltres estem buscant informació de la fitxa tècnica d'un producte o d'aplicacions d'aquell producte amb el nostre telèfon mòbil, abans de dirigir-nos al venedor i accedir a informació ampliada. En general, la tendència és que tot el màrqueting conversacional s'orienta a amplificar les oportunitats de negoci i les oportunitats d'enriquir encara més l'experiència de venda, més que no pas a substituir la persona que hi pot estar allà, perquè no perdem de vista que el comerç de proximitat, que el comerç persona a persona, no pot perdre el seu ADN a través de la intermediació de dispositius digitals. El dispositiu digital, perdoneu, pensem que ha de ser un element d'acompanyament i de reforç d'aquesta experiència viscuda. Com funciona un chatbot? En primer lloc, el que s'ha de perseguir, el que s'analitza, són els fluxos de preguntes i respostes més rellevants. En general, els chatbots es programen, almenys al principi, a través d'un preguntes freqüents. Quines són les preguntes més freqüents? Quines són les coses que acostumen a demandar més les persones? Fixeu-vos, per exemple, que dispositius que molts negocis ja tenen plenament implantats, que, com per exemple el WhatsApp Business, ja tenen un punt de component de chatbot a través de les opcions de respostes ràpides o de respostes automàtiques. Tota aquesta pensada que nosaltres hem hagut de fer de què m'acostumen a preguntar més sovint, quan hem creat els dispositius o hem creat les respostes premaquetades del WhatsApp Business,
ja són la base per construir aquests sistemes de chatbot. A partir d'aquesta base de preguntes i respostes freqüents, nosaltres podem anar enriquint un mapeig de com fer avançar les persones cap a un major convenciment front als nostres productes i els nostres serveis. De tal manera que quan la persona arriba al venedor, moltes vegades ja està plenament facultada per tancar aquesta venda. Aquest tipus de diàlegs, de preguntes freqüents, s'articularien, vaig intentar mostrar-ho a través d'una pissarra. Fixeu-vos, nosaltres el que podríem fer seria preguntar: en què estàs interessat en el producte 1 o estàs interessat en el producte 2? A partir d'aquí, el que nosaltres podríem dissenyar un itinerari que, si esté interessat en el producte 1, marquem sobre el producte 1, què és el que t'interessaria saber? T'interessaria tenir informació personal? T'interessaria veure fotografies de la seva aplicació? O t'interessaria fer una consulta amb un tècnic? I del producte 2 podríem fer exactament el mateix, o podríem fer una prepregunta anterior del producte 2: t'interessa lliurament o immediat, mal, o fer una reserva. I en funció d'això podríem crear una altra opció, o sigui, l'opció 1, l'opció 2. Tot aquest tipus de mecanismes, de diagrames, el que ens ajuden moltes vegades, això al cap i a la fi, encara que no ens ho sembli, és un algoritme. És un algoritme molt senzill, però és un algoritme. Tot aquest tipus de diagrames, el que ens ajuden és, com us anava dient, a el que tècnicament diem en el món digital, a facultar la compra, a fer que les persones arribin en el punt de conversió molt més formades. En segon terme, els QRs. Jo puc aplicar QRs de forma diferenciada i d'una forma diferent a l'interior de la botiga sense cap mena de dubte. Els QRs hem de valorar-los, que els podem aplicar a diferents llocs. Els podem aplicar en mobiliari i a la part d'exposició de la botiga. Els podem aplicar a l'embalatge de productes en els nostres embolcalls, o els podem aplicar a les etiquetes. Quan nosaltres a l'interior de la botiga estem aplicant un QR, no podem deixar de vendre i no podem deixar de pensar i valorar en com un QR a nosaltres ens pot ajudar en estratègies col·laterals. De nou, torno a la pissarra. Suposo que molts de vosaltres o alguns de vosaltres veu estar aquí a la sessió de la setmana passada. La setmana passada estàvem parlant de la publicitat que nosaltres podem fer en els nostres establiments. I suposo que recordareu que un dels mecanismes publicitaris als quals fèiem referència és a un que s'anomena remarketing. El remarketing, com bé recordareu, funciona a través de les cookies, o sigui, aquells marcadors que totes les persones o que les persones que accedeixen al nostre negoci, a la web del nostre negoci, acumulen com a marcador. Nosaltres, quan tenim les cookies legítimes, que són les cookies pròpies, podem carregar-hi aquest marcador, de tal manera que en el futur nosaltres, en aquestes persones que han visitat el nostre web, els hi podem fer publicitats. A què equival a pensar això vinculat al QR? Imaginem-nos que en el nostre punt de venda hi tenim un QR vinculat a un producte determinat. Val? Faig aquí un llaç. Ja sabeu que les meves habilitats
no estan estrictament relacionades amb el dibuix. Doncs imaginem-nos que tenim un QR i una persona amb el seu telèfon mòbil pertinentment loguejat, per exemple, amb Google, fa la lectura d'aquest QR i se'n va a la fitxa del nostre negoci online. O sigui, se'n va a una pàgina online, una pàgina web en la qual hi ha la informació sobre aquest producte. Posem que aquest producte és un producte complex. Nosaltres què podem fer a través d'aquesta informació? L'usuari aquest carrega una cookie i a través d'aquesta cookie, quan aquest usuari estigui navegant en el futur, sigui a través del seu telèfon mòbil, sigui a través del seu ordinador portàtil, nosaltres li podem mostrar de nou aquest producte en la seva navegació posteriorment a la visita al nostre establiment comercial. Fixeu-vos en aquestes opcions de doble impacte que ens ofereixen els codis QR, o sigui, aquí tindríem un QR, que ens ofereixen els codis QR implantats en el nostre punt de venda. Recordeu, faríem aquest QR ens portaria la persona a un lloc de la nostra pàgina web, li estaríem carregant una cookie i a través de la configuració d'un sistema de remarketing, de publicitat d'aquesta que està vinculada a les nostres visites web prèvies, doncs podríem estar-li mostrant aquesta informació. Continuem. El mateix passaria, o sigui, aquesta estratègia de remarketing, la podríem posar vinculada al lloc de venda, però també amb informació ampliada en l'embalatge dels productes o també a les etiquetes. Altres tecnologies que nosaltres podem aplicar en els negocis, existeixen les tecnologies vinculades als mapejos, als comptapersones, que ens ajuden a fer mapes de color, de color, perquè estan representats de diferents colors quan els veiem. I en darrer terme, els emprovadors intel·ligents que ja hem vist vinculats al Digital Signae. Quan nosaltres estem parlant de comptapersones, existeixen diferents tipus de sistemes, sigui a través d'infrarojos, a través d'imatge terme, tèrmica, a través de sistemes de seguiment wifi o de comptadors a través de vídeo. Tots aquests sistemes utilitzen de nou un software amb algoritmes avançats i sistemes d'aprenentatge automàtic que ens donen pistes sobre els itineraris més concorreguts que fan les persones dins d'un negoci i a les zones en les quals estan més temps aturades. Tot això va molt més enllà del fet d'analitzar que les persones passen més temps enfront del taulell de pagament, ens permet veure quines dinàmiques o quan s'entra en una botiga, cap a on van més freqüentment, si cap a la dreta o cap a l'esquerra, i analitzar fins a quin punt, quins són els elements de reclam que els fan anar cap a un costat o cap a l'altre. Hem de pensar que de mitjana un client quan té una experiència positiva dins d'un lloc de venda, pot augmentar fins a un 40% el seu tiquet de venda. I a través dels mecanismes de posició podem veure en quins llocs hi ha una experiència més positiva i a partir d'això prendre decisions. D'aquesta manera podrem veure les taxes de conversió, els recorreguts, sobretot els mapes de calor i establir criteris de segmentació de clients. En darrer terme, hi hauria tecnologies vinculades al procés de gestió i, si us sembla, vinculat a la dinamització de l'inventari, us proposaria veure aquest vídeo. Collection of in-store data is going through a revolution.
The days of counting inventory and entering data into a notepad or a mobile-based reporting tool are in the past. With computer vision technology, it's possible to automatically convert shelf images to data. And now, Trex has combined image recognition with augmented reality to truly digitize the physical world of retail. So why is this game-changing? And how does it work? In crowded grocery aisles with many identical products, auditors and sales reps can sometimes miss sections of the shelf, leading to inaccurate data. The Trex AR helps your sales rep to audit the shelf in three simple steps, recognizing the shelf surface, placing augmented surface on captured area, marking the missing areas for completion. AR not only creates an intuitive user experience, but it also reduces IT overhead. The innovative user experience completament a través dels apunts. Aquí hi ha l'explicació més tècnica. Evidentment, tot això també ens porta a un món en el qual, ja ho veiem al vídeo inicial, es pot innovar en els sistemes de pagament. I en aquest cas, perdoneu, poso la pausa. I en aquest cas, per exemple, aquests dos vídeos que tenim aquí complementaris, el que ens mostren és un sistema de pagament impulsat mitjançant algoritmes que es refien de càmeres disposades per tot l'establiment, o l'altre vídeo són unes cistelles de la compra que amb tecnologia vinculada a proximitat ens permet anar fent la cistella de la compra i anar-la visualitzant allà i fins i tot tramitar el pagament a través del terminal aquest de pagament que té adjunt aquí al costat. Seria com un carret de la compra amb la caixa registradora integrada. Us convido a veure aquests vídeos tranquil·lament en el vostre ordinador i poder-los analitzar de forma acurada. En últim lloc, tindríeu aquest altre vídeo que també us recomanaria visualitzar, en el qual es fa un resum pràcticament de totes les tecnologies i s'inclou les variables vinculades a la realitat augmentada en la nostra experiència de compra. Avui hem fet un repàs molt ràpid de cap on van les tecnologies. Disculpeu la veu, m'estic quedant per segons sense veu. Ho deixaríem aquí. I si tinguéssiu alguna pregunta, endavant, cap problema. Espero haver-vos explicat una mica per on van, per on apunten les tendències en digitalització del punt de venda i que us hagi estat de molt profit. Moltes gràcies. The future.